jo trobo l'idea impressionant de participar. Serà una manera de promoure la nostra llengua catalana, que per mi sempre està en perill, la nostra llengua. Doncs aquell cop sí que hi tenim de ser, i així hi ve també desenvoluparem més l'identitat de la nostra Catalunya del Nord. Jo mobilitzo tota la meva penya Catalans Endavant, som una penya que defèn la cultura i l'esport català, i en particular els dracs catalans que fan parlar d'ells fins a Anglaterra i arreu de tot el món. Doncs hi serem.